La formació professional dual és un procés per a formar els joves en professions i oficis en el qual participen de forma coordinada escoles i empreses. L'alumne, sempre supervisat per un tutor a l'empresa, té un contracte amb un horari laboral normal, està donat d'alta en la Seguretat Social i cobra un xicotet salari. Esta formació professional, en què la Comunitat Valenciana és pionera al nostre país, ja està implantada a altres països europeus. A Àustria, 4 de cada 10 joves opten per aquest sistema, que a Alemanya atrau 6 de cada 10 joves. Així, a Espanya se'n poden beneficiar fins a 2 milions de xics i xiques de fins a 30 anys que podrien arribar a cobrar fins a 500 euros al mes i tindre un contracte d'un mínim de 3 anys i un màxim de 5. Al cap de 3 anys, si el contracte continua, passa a ser indefinit. En cas contrari, el jove té dret a cobrar el subsidi de desocupació.